Anem a fer públic el nostre vot favorable a la proposició no de llei que ha presentat el grup socialista. La proposició que demana la derogació de l'ordre 10 de juny de 2008 per a impartir la matèria d'educació per a la ciutadania i els drets humans en l'ensenyament secundari obligatori. Ho vam demanar en l'anterioritat, ho hem fet manifest en preguntes orals, en preguntes escrites, en diversos debats ho hem demanat així i avui amb més raons. En principi ho direm en base a les conseqüències que ha tingut aquesta ordre. Conseqüències que en principi anem a analitzar des del punt de vista. Unes conseqüències directes, dic directes perquè eren més immediates. I les més immediates va ser la creació d'un clima d'oposició al currículum impulsat des de la mateixa conselleria. Ixa lluita subterrània contra el govern de Madrid, ixa eterna oposició que ens fa el govern de la Generalitat i que ens porta a la deixadesa més absoluta de les seues funcions de govern. Se planifica eternament com a oposició oblidant-se que la seva responsabilitat és governar. Un intent de modificar el currículum evitant parlar de manera que s'entenguen de certs conceptes. I aquesta oposició que he fet referència i que pense que no és correcta. Però també ha tingut conseqüències dins dels centres, conseqüències organitzatives. La falta de professorat, la falta de professorat preparat en la línia que vostès volien. Porten una ordre que no té en consideració la possibilitat d'aplicar-se. L'enquesta que vostès mateixa fan ho va deixar clar, de 678 centres enquestats, 553 no havien pogut fer l'ensenyament d'educació per a la ciutadania totalment en anglès. Només 125 dels 678 ho havien pogut fer. Però també té conseqüències més greus per a l'alumnat. El desconcert en què sumeixen a l'alumnat és gran. El desconcert perquè es obliguen a utilitzar una llengua que no dominen per a fer expressió de raonaments i conceptes abstractes. De fet, vull recordar que l'Assemblea de Directors dels Instituts d'Educació Secundària van fer públic que els alumnes tenien grans dificultats per a assabentar-se d'allò que el professor estava intentant parlar. De fet, també va haver una primera mostra. La primera mostra de notes, per dir-ho així, van ser escandaloses. Pràcticament ningú aprovava i això s'ha solucionat per la gran professionalitat de les persones que estan, de tot el personal docent que ha estat al front i han tingut que assumir la responsabilitat de fer arribar a bon port aquesta assignatura. No cal oblidar les conseqüències que han tingut jurídiques, les sentències. Hi havia primeres sentències que diuen que no al traductor, segons que ara que no a l'obligació de fer-se en anglès. Damunt d'esta mateixa trona s'ha dit innombrables vegades que estaven obligant, que estaven interferint en el que eren les competències del centre, que tenen a com es dona l'ensenyament. Les competències que tots els centres tenen, vostès no han fet cas. No parlem de sindicats, la protesta contínua, la disconformitat manifestada contínuament, però sobretot hi ha la postura que ha tingut la comunitat educativa en general. Recorden que vostès han tingut, per este i altres motius, la major vaga de l'ensenyament en molts anys. He dit tensió, enfrontaments, la trobada de plataformes, que no ha acabat perquè la trobada de plataformes d'ensenyament públic fa pocs dies, el 24 d'este mes, s'ha reunit, parla de les plataformes d'Alacant, d'Elx, de la Marina Baixa, de l'Alcoià, de la Safor, de la Ribera, de la Costera, de Torrent, de la Foia de Bunyol, de Castelló, del Marítim de València i la Plataforma per l'Ensenyament Públic del País Valencià. Totes elles segueixen en peu i demanen la mobilització de la comunitat educativa enfront de la política educativa general d'este govern. Recorden, una altra conseqüència ha estat la petició de dimissió del conseller. Però coincidint amb el que ha dit la senyora Sans, jo faig referència també a una conseqüència indirecta, i dic indirecta perquè me sume a la qualificació de danys col·laterals no buscats en el seu moment, però faré referència també a aquest significat de danys col·laterals, perquè això és un eufemisme, recordem, un eufemisme que naix sobretot en els Estats Units a partir de la guerra de l'Iraq, per llevar-li crueltat, perquè nosaltres li diríem víctimes innocents. I les víctimes innocents és el professorat d'educació per la ciutadania
d'Educació per la Ciutadania en anglès. Però mirem com han canviat, perquè el senyor conseller es havia qualificat d'herois valencians. Herois valencians de l'educació per la ciutadania en anglès han passat a ser rebutjats per la mateixa conselleria. Mire, d'acord amb el senyor Fondemora, que va dir a partir d'aquest moment hi haurà un abans i hi haurà un després. Efectivament, ha hagut un abans i hi ha hagut un després. El després l'estan definint el final per sentència de l'educació per la ciutadania en anglès i també en el maltracte que estan sometent als professionals que van treure la cara per tirar endavant aquesta assignatura. Quan no hi ha arguments hi ha risses. Efectivament, quan no hi ha arguments hi ha risses. Vostès defenguen amb arguments. Defenguen amb arguments, senyora diputada. I si abans i si després. Vostès creen en contra de l'opinió de la postura de tots una bolsa per a l'educació per la ciutadania en anglès. En contra de l'opinió de tots els diputats. En contra de l'opinió de tots els sindicats. En contra de l'opinió de tots. I la creen vostès a soles. I els professors que l'han fet vostès ara l'han deixat apartats en una bolsa que no té capacitat de donar treball. I no en té perquè s'ha quedat sense càrrega curricular. Perquè vostès saben que l'educació per a la ciutadania en anglès només se pot fer a partir del moment en què els centres educatius ho decidisquen, no perquè el senyor conseller o no perquè el senyor president ho decidisca. Ho han fet en contra de l'opinió de tots. S'ha quedat sense càrrega lectiva en aquest moment i en aquest moment s'ha quedat sense càrrega lectiva perquè aquests professors només poden tindre lloc en un centre que ho estiga fent per opinió del centre i que el professor que tenen es quede per alguna situació en baixa. I vostès els deixen relegats allí. Es han deixat relegats ahí, no tenen solució. Han treballat, no reconeixen el treball més que ahí dins, però en la borsa de la qual es van cridar, la borsa de filosofia o geografia i història, no els reconeixen. I en aquest moment la proposta seva és posar-los, reincorporar-los als que vulguin a la borsa de geografia, història o filosofia darrere de la darrera oposició. Es han deixat ahí, es estan fent baixar contínuament l'escalafó estos herois dels quals vostè ara abjuren, estos herois que van dir vostès i que ara no es volen veure i ara no treuen cara. I vaig a dir-lo ben clar, senyoria, vaig a dir-lo ben clar. Per a crear la bolsa d'educació per la ciutadania en anglès no van tindre l'aprovació de ningú. No busquen ara de ningú, la seua i avant. De ningú, la seua i avant. Senyora diputada, la seua i avant. De ningú més. De ningú més. I ara li dic el mateix. I ara estan escrivint als sindicats, als quals no van tindre en compte, als quals en absolut no van tindre en compte per a crear-la, per a donar-li solució. Si tan sabuts són per a crear el problema al marge de tots, ara es exigís que ho siguen també per a donar la solució, vostès a soles. I no deixen a estos 40, 30, 40 professionals que s'han quedat ahí, no es deixen desatesos. I és la seva responsabilitat. Vostès han deixat així. He dit, parlaven de danys col·laterals, parlaven d'herois, jo parlo de víctimes. De víctimes que vostès van deixar darrere en tota la seva gestió. Per què parla de víctimes del professorat? No només d'este, de víctimes dels centres als quals han alterat totalment la seva organització, de víctimes dels alumnes que no han tingut en compte que no anaven a poder seguir endavant perquè el seu coneixement de la llengua anglesa no era suficient per a poder tirar endavant una assignatura d'aquest moment. Parlem de tota la comunitat educativa, de 50.000 persones al carrer, parlem de tot això el que vostès han buscat i això s'han trobat. En aquest moment només es queda una cosa, fer una mostra d'humilitat. Difícil serà que ho trobem, senyories, perquè parlar d'humilitat en vostès, que actuen des de la prepotència més absoluta, serà difícil. Però anem a intentar-ho. A veure si tenim la sort i pugen a dalt i entonen també vostè el mea culpa, ens hem equivocat, cosa impossible pel que veig, perquè vostès no s'equivoquen. Crec que les dues últimes intervencions, ho he dit i ho he tingut que repetir, vostès estan tocats de la gràcia divina i per tant no tenen per què consultar a ningú, no tenen per què tindre en compte a ningú de la comunitat educativa per a prendre decisions. Vostès ho saben tot, perquè
perquè ara vindrà Sidal i em dirà, miren quan me vota la gent. Això és el que dirà vostè una altra vegada, mire quan me voten. Se votaran, però seran per altres coses. No serà per esta. No serà per esta educació per la ciutadania en anglès que ha alterat a tota la comunitat educativa.